La castanyera balladora i el llop, d'Enric Bacardí. Vet aquí que antigament vivia als boscos de Cèllex una senyora molt i molt vella, tant que els més grans del poble ja la recordaven vella quan eren petits. Només la veien durant la tardor, quan apareixia pel poble venent castanyes. Anava acompanyada d'un llop i per això alguns en desconfiaven. No era normal que una bestiola ferotge la seguís a tot arreu tan dòcilment. Alguns deien que hauria fet un pacte amb el bruixot de la pedra de les orenetes, aquell que porta unes banyes de bou i que amb els seus poders domina totes les criatures salvatges. Ella feia cas omís de les parleries i anava sempre enfeinada. Què tindria d'especial, doncs, que els nens i nenes del poble se li apropaven i li corrien al voltant? Doncs el que tenia d'especial la castanyera és que ballava molt i molt bé i feia riure els nens i nenes que se li acostaven. En veritat és que la castanyera era una bruixa, però una bruixa bona i amb uns poders per poder viure per sempre més. I el llop resultava que era el seu fill. Un dia, quan era nen, es va portar malament perquè li va tirar una pedra a la castanyera i el bruixot de la pedra de les orenetes el va castigar convertint-lo en llop, però en un llop mansoi, és clar. Per això un dia que la castanyera anava amb moltes presses es va oblidar el llop i els nens i nenes del poble se'l van quedar i van viure feliços tots plegats per sempre més. I conte contat, conte acabat.